A Vinaròs, el primer tinent d'alcalde regidor de promoció de la ciutat i interès turístic, Marc Albella, ha presentat al restaurant Mu del mateix carrer Sant Francesc les jornades de la cuina vegana. Es tracta d'una nova iniciativa impulsada des del Departament de Turisme per oferir una gastronomia diferent, al mateix temps de demostrar que aquest estil de cuina també és d'una excel·lent qualitat, apta per als paladars més exigents. Per tant, tenim a Vinaròs les primeres jornades de la cuina vegana, que tot just comencen avui, 21 d'octubre, fins al 6 de novembre. Bé, bon dia. Moltes gràcies, com sempre, als mitjans de comunicació per assistir a les convocatòries de premsa de l'Ajuntament de Vinaròs, en este cas de la Regidoria de Promoció de la Ciutat d'Interès Turístic. Com podeu veure, m'acompanya Juliana, que és la responsable d'este restaurant Mu Fusión, on avui fem la presentació d'aquestes primeres jornades de la cuina vegana a Vinaròs. Com sabeu, des de Turisme ja fa diverses presentacions culinàries que anem fent una rotació per diferents locals i restaurants de la nostra ciutat, també per aprofitar i fer una promoció també d'aquells restaurants que van participant durant les jornades. No? Agrair doncs, a Juliana la predisposició i també com a representant de Vinaròs Gastronòmic, que és l'entitat que també s'encarrega de participar en altres i de col·laborar en les diferents iniciatives gastronòmiques. Com heu dit al principi, estem aquí per presentar aquestes primeres jornades de la cuina vegana. És una de les novetats que vam introduir dins el calendari gastronòmic de Vinaròs. Segur que la primera novetat va ser aquesta, podríem dir, reconsideració de la festa d'Agostí de Vinaròs. Aquesta segona novetat són aquestes primeres jornades de la cuina vegana, que van des del 21 d'octubre fins al 6 de novembre, i on participen 7 restaurants de la nostra ciutat, entre ells el Mu Fusión, en el qual estem avui. Com podeu veure, aquí a sobre la taula tenim una petita representació, no estan tots els plats que haurien de ser el menú complet, efectivament. Són uns menús que oscil·len entre els 35 i els 40 euros, on hi ha 5 plats, després hi ha un postre, hi ha aigua, hi ha cafè, el celler a banda, i on la gent podrà degustar tots aquells productes d'origen vegà. Per això fem aquestes primeres jornades de la cuina vegana. Com us van plantejar aquestes jornades, se van plantejar també des del punt de vista de la formació, de fet. Han sigut 12 restaurants de la nostra ciutat que el 26 de setembre, en una formació que vam fer a través de Turisme Vinaròs, van poder formar-se o van ampliar coneixements perquè respecte a la cuina vegana per poder també doncs, plasmar-los en els menús que durant aquestes pràcticament 2 setmanes la gent de Vinaròs, comarca i voltants i del sud de Catalunya doncs, podrà degustar en els diferents menús que tenim aquí damunt de la taula. Al final han sigut 7 doncs, els restaurants que participen d'aquestes jornades, però sí que és cert que 12 restaurants de la ciutat doncs sí que s'ha pogut beneficiar d'aquestes jornades de formació que des de Turisme Vinaròs hem fet per tal de posar en marxa aquestes jornades. Per part nostra, des de Turisme de Vinaròs, molt contents de la resposta que hem tingut per ser unes primeres jornades. Segur que a vegades doncs, les novetats costa una mica doncs, introduir-les o hi ha a vegades alguna reticència. Per part nostra, insisteixo, molt contents, sobretot per la part de Vinaròs Gastronòmic, que ha fet un treball molt bo de captació de restaurants per tal d'endinsar-nos en aquesta primera proposta. És una proposta culinària que no tenim fins als coneixements que tenim reconeguda a lo que és la comarca o per aquí proper, vull dir que és una oferta culinària diferent al calendari gastronòmic que tenim a la zona, més enllà de galera, ranxo mariner, arròs, etc. Per això ens pareixia interessant introduir aquesta novetat en un mercat que és el de la cuina vegana, que cada vegada té més adeptes i està tenint doncs, més demanda en diferents restaurants, no només a la nostra ciutat, sinó arreu d'Espanya. Sí que per part nostra, molt contents i espero també doncs, que l'any que ve, ja que hem tingut alguna reunió amb Vinaròs Gastronòmic i ho hem parlat, hi ha ganes per part de Vinaròs Gastronòmic de presentar una alternativa i novetats respecte al calendari gastronòmic que tots hem conegut en els darrers anys. Per part de Vinaròs Gastronòmic tenim la intenció i per part de Turisme Vinaròs també doncs, de valorar la possibilitat de canviar, substituir i deixar descansar alguna de les jornades que fem en base sobretot a beneficiar i fer més atractius cap al calendari gastronòmic de la nostra ciutat, que com sabeu per part del Turisme Vinaròs estem intentant sobretot endinsar-nos paulatinament, sin prisa però sin pausa, en professionalitzar-nos en poder vendre aquest producte turístic que és el turisme gastronòmic. Per part meva res més, gràcies per la vostra assistència, no sé si Juliana vol añadir. Sí, bueno, que Turismo y Vinaròs Gastronómicos trabajan juntos para hacer algo mejor. Otra cosa, que la cocina vegana, no, vale, que no lleva ninguna proteína animal, vale, es todo, pero que la gente que no sea, que no tenga miedo y que pruebe, porque puede sorprender mucho los sabores, puede sorprender mucho. Ens quedem amb les paraules de Juliana animant que la gent s'endinsa en un món que molta gent no coneix, però hi ha altres sí, que tasta, que prova, al final tot és endinsar-nos per primera vegada i esperar que aquestes jornades doncs, siguin un èxit, que l'any que ve es poguessin repetir, si no els mateixos, en més restaurants que es puguin sumar a aquesta iniciativa.
Si teniu alguna qüestió? La formació que havíeu fet, això continuarà en altres anys? Nosaltres no és la primera formació que fem, ja vam fer una altra formació no fa molt respecte a una altra activitat en el seu moment. Aquesta és la segona formació. Normalment fem les formacions quan fem alguna activitat nova o alguna proposta nova per tal que els restaurants puguin afegir coneixements, aquells que els tenen, doncs, està bé doncs, nutrir de més coneixements, però la intenció, si fem alguna novetat, sempre poder acompanyar per part de Turisme Vinaròs de formacions al respecte. Són formacions gratuïtes, en les quals els restaurants participen de manera totalment gratuïta, que s'oferirà íntegrament, en aquest cas, Turisme Vinaròs, i que en aquest cas, el dia 26, va comptar la participació de Vanessa Bustos, que ja va ser la presidenta del jurat del concurs de cuina aquest any 2022 i 2021 i que està especialitzada en treballar el que és tot el tema de la cuina vegana. Però sí que és cert que la intenció és continuar en la formació per tal d'enriquir una mica més els coneixements a nivell gastronòmic a nivell local. És difícil elaborar un menú solo de cuina vegana? A ver, los productos son complicados a veces de conseguir y son productos muy elevados de coste, por eso también es el precio del menú. Pero bueno, no, es un poco de imaginación y adelante.